el que farem serà introduir-nos, llançar-nos de cap en una entrevista molt sonora. Efectivament, Eduard. Sí, bona tarda. Bona tarda a tothom. I sí, és una entrevista sonora perquè avui anem fins al Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona, el Mèdul, el qual va estrenar la seva segona temporada amb una exposició sonora a càrrec d'en Futu Conesa, anomenada Ones de Resistència. Aquest treball està comissariat per l'artista de Cartagena, Fito Conesa, qui ens acompanya avui a Carrer Major. Bona tarda. Bona tarda i gràcies per convidar-me, que és com un luxe, un divendres a la tarda és un planazo estar aquí parlant d'això. Sí, sí, i tant, és un superpla poder parlar amb tu, una persona que ets un artista visual i sonor, i en aquesta ocasió, com dèiem, doncs, el comissari d'aquesta exposició Ones de Resistència. Com dèiem, es va inaugurar a principis de febrer i avui encara en parlem perquè es podrà visitar fins al 9 d'abril. Podríem definir l'exposició com una exposició multisensorial? Jo diria que sí. De fet, amb tot el tema que estem vivint ara, no? D'aquesta relació que tenim amb la pantalla i amb entendre el so més enllà dels auriculars, jo diria que sí, que és en realitat una experiència sensorial i espaial també, perquè l'espai és una mica complicat, molt com un laberinto, diguéssim, i sí, jo crec que és una bona definició, sí. Com sorgeix la idea de crear aquesta exposició, les Ones de Resistència? En primer lloc va ser el Vicent Fible que em va convidar, perquè és veritat que jo crec que tot i totes tenim com sessions, i la meva era la vibració, no? I aquesta idea de les ones, més enllà de la vibració del telèfon o una vibració d'algú que d'un terratrèmol, sinó del so com vibració. I un dia parlava amb ell i em va dir, oi, i a ti, d'aquest tema que t'interessa, ja, diguéssim, hi ha matèria per fer alguna cosa? Jo dic, home, sí, hi ha molta gent fent coses i s'ha fet al llarg del temps. Doncs jo crec que va ser així com d'aquestes idees entre cafè, birra, no em recordo que estàvem veient, però bueno, allà més o menys va passar. Clar, tu has volgut abocar la capacitat que té la música, la veu, aquests sons ambientals, no? També de recordar-nos, vinculats amb aquesta memòria individual i col·lectiva. Totalment. Jo diria que l'exposició, tot i que evidentment és una exposició sonora, hi ha molt d'estímul visual, però també és una reivindicació a la música i més enllà al so com una eina per recordar i per crear arxiu de memòria, no? Del territori i més enllà, per exemple, la meva mare, tot i que jo vaig néixer a Cartagena, la meva mare té una relació amb Barcelona molt potent, perquè ella va estar vivint fins a... Tenia, crec, 13 anys, més o menys, a l'Hospitalet i anava a França a treballar a la Vendímia i ella recorda cançons de la Vendímia i les cantava quan jo era petit. Doncs aquest tipus de situacions, que de vegades són molt personals, molt familiars, però que al cap i a la fi parlen d'algú més gran, jo crec que estan allà, d'alguna manera, en aquesta exposició rara, però en el bon sentit, no? Una rara avis. I sí, és una reivindicació això, el so i les cançons populars i tal, records com una eina per recordar i per crear arxius sonors també. Ara estem sentint la Núria Feliu, se sent de fons, que el tècnic ens l'ha posada així de sintonia de fons, i jo l'he volgut posar com ambient perquè vèiem a la notícia de l'exposició que hi ha aquests discos de la Trinca, de la Núria Feliu, d'aquesta memòria de fa els 40 anys, no? De la memòria de Tarragona, tu també volies retratar. Sí, de fet, l'exposició té com tres parts diferenciades. Hi ha una primera que en realitat és com una mena d'entrada amb veus que estan cantant cançons. De fet, està la meva mare, però també hi ha gent del territori, no? I més propera a Tarragona. Però després, en aquesta segona part, tenim també com una mena de recopilatori de cançons o de vinils que són una mica frics, en el sentit de coses que van passar a nivell sonor, que per mi són com, de fet, són de la meva col·lecció particular. Jo tinc un tema amb els vinils que col·lecciono i hi ha temes des de, doncs sí, està la Núria Feliu, però també hi ha dos de la Trinca, hi ha dos. Una sobre festes populars, però també tenim, sí, sardanes, una del Barça, no? És com del temps, però són, sí, una selecció molt, molt cuidada, però molt curiosa, jo diria, no? D'aquest relat, que no és el relat que coneixem, sinó és el relat que no era part del relat més consensuat, per dir-ho així, no? Sí, jo diria així, com una selecció molt cuidada de petites joies
musicals que van passar a Catalunya des de fa 40 anys fins avui, més o menys. Clar, al final tu estàs dient una cosa que és evident en l'exposició, és la teva memòria íntima i personal que està contrastada amb aquesta memòria col·lectiva, perquè al final és una col·lecció teva i l'art també té aquest punt de subjectiu, que triem, no?, que és allò que volem enfatitzar en allò que mostrem al món. Total, jo crec que hi ha potent en aquesta exposició que, tot i que jo soc el comissari, en realitat és una figura molt, molt estranya la del comissari, perquè en realitat jo estic creant un relat a partir de la meva experiència, com tu em parlaves, però al cap i a la fi no deixa de ser una experiència compartida i la meva manera també d'entendre el territori, Tarragona i Barcelona i Catalunya en general, no? De per què agafo aquest vinil i no un altre, i és una mena, intentar conèixer, però tot i que sigui jo, al final això és com una ona expansiva, no? És una ona, de fet, que reverbera i arriba més gent. I, de fet, hi ha una part final a l'exposició, que és una partitura que vaig fer amb un grup de gent de Tarragona en un dia que ens van trobar per fer com una mena de taller, per parlar també de relats històrics o moments concrets de l'història recent, des de Bonaventura, fins a una riada que vaig veure als 70, tot això, el tema amb la petroquímica i com intentar crear una narrativa també sonora a partir d'ahir. Hi ha una partitura al final, i això ja és spoiler de l'exposició, on podem veure i escoltar tot això i com hem traduït tot això en una peça musical. No? Però sí, partir d'un per arribar a un grup més general hi ha un consenso, diguéssim. Si seria identificada la gent? És a dir, hi ha un perfil, no ho sé, el tarragoní amb arrels que potser són fora d'aquí i d'una generació concreta? És que hi ha una cosa, jo tinc un tema que soy molt verborreico, doncs hi ha per tots. Vull dir que en realitat hi ha coses que evidentment responen a una experiència o a una edat, evidentment, hi ha discos que, o vinils que, o sons que no coneixes, però també hi ha coses que es posen directament en el dia present, el dia d'avui, diguéssim, no? Doncs jo crec que funciona una mica per tots els públics i també crec que té una cosa que és bonica i crec que és una paraula reivindicada d'anar amb la teva família, amb la teva parella, amb la teva el que sigui, no? I explicar també. Sempre hi ha algú que coneixerà algú, alguna cosa i podria crear perfectament un relat a partir d'un estímul visual o sonor que tenim allà. Doncs jo crec que funciona bastant sense edat, diria, no? I és una cosa real, no estic intentant vendre una moto, no, però és real. I sempre hi ha un estímul o un vinil o un llibre o un so que pot activar una conversa o posar en relació diferents edats i generacions, diria. De fet, per fer aquesta exposició també va haver-hi una activitat col·lectiva, no?, per tal de crear una coral efímera. Això va ser el gener, però explica'ns també doncs, aquesta obertura, no?, a la ciutadania. Sí, parlava abans, no?, que en aquest tercer espai dins de l'exposició és on està aquesta... Podem veure la partitura, també podem veure un mural gegant que he creat jo a partir d'intel·ligència artificial, que això és un altre tema, però vam fer un taller i per parlar amb la ciutadania de Tarragona, tothom que volia venir, i a pensar que quins fets històrics, que no siguin els... Parlava tota l'estona de consens, no? Quins fets històrics que són més de l'experiència personal hauríem d'estar en aquesta mena de partitura, banda sonora, el que sigui, i vam crear una peça, ja et digo, surt Port Aventura, però també surt les festes majors, però també tot el tema que tenim, o problema que tenim amb l'urbanisme, no?, de la costa, amb el canvi climàtic i coses més, doncs el naixement de la filla d'algú o un casament, es barregen amb aquesta història més global. I sí, això està allà i se pot escoltar. I mira, que per mi és important també mirar o intentar entendre una partitura a partir del so que està sonant a la sala. Veig sostenibilitat aquí també, ara que tenim aquesta fixació amb l'any 2030. Farem també aquesta reflexió?
per mi és superimportant, jo crec que és crucial. Jo soc de Cartagena i hi ha una similitud amb Tarragona bestial en el temps. Només que som una ciutat industrial també, sinó que tenim problemes d'ecologia molt bèsties i també no tenim educació en això. O sigui, vull dir, estem d'alguna manera aprendre a base d'errors, no sé com dir-ho, no? Bueno, la petroquímica està allà, bueno, tal. A Cartagena és exactament igual, també tenim petroquímica, vull dir. Bueno, i també tenim romans, vull dir que sí que hi ha una manera de ser en la que som conscients, però encara és ens consta, no? Perquè al cap i a la fi és complicat també parlar d'això, perquè dona diners, perquè és estructura, però és que hi ha maneres i maneres, i jo crec que és el moment de pensar altres maneres d'habitar el territori i de conviure. Vull dir, no estem inventant res que no la meva àvia feia abans a los 70, vull dir que en realitat, però sí que hi ha l'exposició total. A mi se m'ha generat un interrogant que ja l'he deixat caure abans de marxar a publicitat, que és la intel·ligència artificial. A veure, Fito, explica'ns. Evidentment, jo l'he fet servir per atrapar-te una mica, però sí que és veritat que tot i que l'exposició és una exposició sonora, hi ha estímuls visuals i he creat i he treballat i jugat amb una intel·ligència artificial. De fet, parlava abans d'una partitura de la ciutat i de la història recent de tot el camp de Tarragona, però també per crear suposadament un skyline o una mena de paisatge gràfic de com seria Tarragona o com és Tarragona i el camp de Tarragona segons una intel·ligència artificial. I això ho tenim allí, a l'exposició, també un mural de 8 metres per 20, crec, que l'he creat jo a partir de 250 imatges fetes a partir d'una intel·ligència artificial. A mi m'agrada molt, Fito, una cosa que tu has descrit d'aquesta exposició, parles molt de l'escolta relaxada, d'escoltar amb el cos. També ens has dit de la importància de l'espai. Com ho fem, això, d'escoltar amb el cos? Mira, doncs en català és superfàcil. En català hi ha una paraula que és sentir, que en castellà és sentir, i això ja, sentir, és una escolta amb el cos. És sentir des d'un altre lloc, és a dir, d'entendre que, igual que parlàvem de que és un espai, que és una exposició feta d'estímuls o que, com quasi no interactiva, però com multisensorial, una escolta relaxada vol dir sense cap tipus de pressa i estar ja intentant entendre què passa a nivell sonor. I, evidentment, aquestes animacions que ja ajuden també a entrar en algun tipus de quasi diria, com de situació hipnòtica, no? D'entendre que, bueno, només és arribar a mirar alguna cosa i rebre estímuls, com si no ho hagués un mañana, no és TikTok, és una alta velocitat, i això vol dir escoltar amb el cos, sentir i escoltar la vibració que tenim al voltant. És que no vull fer spoiler, però va per allà, més o menys. Doncs no fem spoilers. Recordem aquesta informació de servei fins al 9 d'abril a les golfes de Casa Canals. Aquells que en vulguin saber més, que s'hagin quedat amb ganes de descoberta després de les paraules que ens acaba d'oferir el mateix Fito Conesa, ja ho saben, compartirem tot plegat a través de les xarxes socials de les 8 emissores que passegem cada tarda pel carrer Major. I aquells que vulguin conèixer una miqueta més en Fito Conesa, fitoconesa.org. Gràcies per convidar-me. Gràcies. Ja ho vaig dir, superplanazo de divendres a la tarda. Escolta, el dia que vulguis tornar per parlar d'art o per parlar de vinils, que també ens agraden molt. Jo soc un col·leccionista, però obsessiu, doncs, quan vulguis. O sigui, quan vulgueu, jo parlo de curiositats de vinils que tinc. Fantàstic. Fet Onesa, moltíssimes gràcies per compartir aquesta soneta amb nosaltres. A vosaltres. A reveure. Gemma Bufí, companya des de Ràdio Montblanc, gràcies sempre per sorprendre'ns amb aquestes entrevistes que ens deixen amb la boca oberta i amb les ganes de més. De més enllà de tot el que expliquem a les ones hercianes, aprofundir en coneixements de forma presencial, en aquest cas, doncs, en aquesta exposició. Bon cap de setmana! Jo només puc dir això. Bon cap de setmana, igualment. Adéu. A reveure.